Qüestió, les corrides de toros haurien d'estar prohibides a Catalunya? És una pregunta que també traslladem al convidat a l'entrevista d'avui, Miquel Iceta, viceprimer secretari del PSC. Bon dia, senyor Iceta. Molt bon dia. Li agraden a vostè els toros? A mi gens. Gens. I arribaria a prohibir les corrides a Catalunya? No, perquè jo no prohibiria coses que no m'agraden, sinó, mare de Déu, pobres catalans. No ho prohibiria. No ho prohibiria, vostè, no? No, jo no. Aquesta paradoxa. Barcelona, ciutat antitaurina, 19.000 entrades venudes en 50 minuts. Curiós, no? Home, hi ha una passió, jo la visc a casa no meva, però sinó el meu company, sobre el José Tomàs, molt gran, I per tant, i a més, és que Barcelona havia arribat a tenir 3 places de braus. Aquí hi havia una cultura taurina. Jo sóc dels que vaig, no sé si puc fer publicitat, però en fi, a Casa Leopoldo un cop al mes, i hi ha una cultura taurina a Barcelona, però també a llocs com Olot, molt important, no? I per tant no ens ha d'estranyar tant. Hi ha gent que li agrada i veritables aficionats. Centrem-nos en altres qüestions.